vam tenir tot un programa per parlar amb l'alcalde, en Rubén Guijarro. Avui abordarem alguns d'aquests temes amb el regidor de Guanyem Badalona en Comú, Toni Flores. Toni, molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Comencem parlant d'aquestes dades de seguretat, que avui, dia de la Guàrdia Urbana, recordem que ho hem vist ara en blanc, el que l'acte que s'ha fet al BCIN. Els delictes penals de Badalona pugen un 20% al primer trimestre del 2022 respecte al període, al mateix període del 2021. Se situen, això sí, per sota la mitjana de tant de Catalunya com de Barcelona. Destaca l'augment de robatoris, la baixada de tots els delictes referents al tràfic de drogues. Vam sentir ahir la valoració tant de Xavier García Albiol com de Rubén Guijarro. Quina és la valoració de Guanyem d'aquestes dades? Bueno, aquestes dades, la comparativa que no fan, com tu dius, és al trimestre del 21, no? Que hi havia una situació molt concreta de, pues de retenció de mobilitat i de situació que la pandèmia pues, obligava a prendre unes mesures, sobretot de no poder sortir de casa i de restricció de moviments. Fer aquesta comparativa és un poc pues, no real, no? El que sí que és real, que aquesta pandèmia el que ha provocat és una major crisi, sobretot a situació no solament a nivell sanitari, sinó també a nivell econòmic de moltes famílies de la nostra ciutat, no? I això, què implica? Pues que és quasi normal que les condicions de precarietat, algú vulgui buscar una sortida que no sigui la que la tenia que estar oferint la pròpia administració, no? Present que tenim que treballar en la línia de que la reducció d'aquesta criminalitat ha d'anar a través de programes socials, a través d'ajudes socials, en la qual cap família que necessiti l'ajuda per la situació de precarietat econòmica que pugui trobar caigui en cometa delictes contra la propietat, que són aquests mateixos delictes els que han augmentat, no? En aquest sentit, pues, nosaltres sí que hem defensat, hem de sempre pues, que cal un treball preventiu, no? I avui, que és el dia de la Guàrdia Urbana, encara més, no? O sigui, encara cal apostar per una Guàrdia Urbana que treballi en aquesta línia de prevenció, de conèixer els problemes que tenen els veïns i veïnes i que poden apostar per trobar solucions. Com es pot fer això, Toni? Això és el que deia, o sigui, de les administracions, l'Ajuntament com a administració de proximitat, però també la Generalitat, la Diputació, cal que fer mesures de resoldre els problemes que tenen les famílies nostres, no? La falta de treball, la falta de gent que té treball, però són pobres perquè el seu sou no arriba ni per poder pagar-se un habitatge, no? I després ens trobem en tots els desnonaments, no? I ocupacions que molta família se ven forçada per no trobar-se al carrer, com aquests dies hi ha tres famílies que els pobres, però, bueno, gràcies sobretot al suport de les entitats que han trobat solució a molt curt termini, a dos o tres dies, però són famílies que s'han trobat amb fills, amb menors, al carrer perquè no tenen habitatges. Hem parlat precisament de desnonaments, que era un altre dels temes que volíem parlar, perquè veiem aquestes tres famílies que comentaven, d'altres desnonaments aturats, alguns que no s'han pogut aturar. Què podria fer l'administració local? Entenc que és un problema, no és culpa, evidentment, dels ajuntaments, sinó els ajuntaments són una part de tot aquest engranatge, però què podria fer l'administració local per solventar aquest problema? A veure, jo penso que l'administració, dius, no és culpa i sí que és culpa. O sigui, la forma de solucionar perquè tothom tingui dret a un habitatge digne és que la pròpia administració tingui habitatge per poder oferir. I aquí les administracions en dècades no han fet res i com a molt quan feien habitatge social era de protecció oficial, que això no és la solució. Nosaltres apostem per un habitatge social que sigui de lloguer, assequible a tota la gent i que la gent pagui en funció del que guanyi. En aquest sentit, dius, què van fer el govern del canvi? Pues, bueno, va apostar per 8 milions, va vindre una moció de censura, això se va aturar, però va començar a tindre primer pressupost per poder començar a adquirir habitatge, per tindre aquest parc d'habitatge que en la resta d'Europa és el més normal. Ahir sortia la notícia que aquí a l'estat espanyol les habitatges socials són un 3%, quan la mitjana europea és d'un 15%. No? Clar, en la nostra ciutat estem parlant de misèria, de que igual en gestió té 7 pisos ara per poder donar-lo a la mesa d'habitatge. No? O sigui, set habitatges, quan tens una llista de 200 persones, pues és una miqueta ridícul. Què hem de fer? Invertir en anar a aconseguir dia a dia habitatge o de tanteig o de promoció pública de cara a tindre aquest sostre que necessiten els nostres veïns i veïnes.
i parlar con l'anterior. També evitarem temes d'aquests que s'omplen la boca de seguretat. Seguretat també és tindre un habitatge i evitarem altres problemes o conflictes que s'han generat per la falta d'habitatge. Precisament d'aquí uns minuts en parlarem, d'aquest estudi de l'Observatori d'Habitatge. Un altre dels temes que volíem posar sobre la taula és el tema de la Copa ACB, la Copa que arriba de bàsquet que arriba a Badalona, és un dels grans esdeveniments que passaran a la ciutat. Des de Guanyem parlàveu de crear un pla de xoc que permetés que la Copa, totes les seves implicacions, tot el que va a l'entorn de la Copa, pogués revertir a la ciutat. Veu fer una sèrie de propostes. Quines serien les prioritats, Toni, d'aquestes propostes? A veure, nosaltres el que estem plantejant és que té que haver un retorn a la ciutat. Que aquesta il·lusió que dona el que tingui la Copa a la ciutat se pot anar al traste si els veïns i veïnes de la nostra ciutat veien que després que passi la Copa, diguem, no queda res, no? Que les instal·lacions esportives continuen en el mal estat que estan ara mateix, no? Que les instal·lacions de les escoles siguin tan malament, o els equipaments culturals o socials, no? O sigui, seria de mal gust poder fer una activitat com la Copa i no ser capaços de reparar les instal·lacions esportives, culturals i escolars a la nostra ciutat. I nosaltres creiem que cal fer un pla d'aquest retorn, i aquest pla, lamentablement, i per això ahir vam fer la roda de premsa, una miqueta reclamant aquest pla turístic de retorn a la ciutat. Tenim que garantir que es quedi a la ciutat el major de persones possibles durant la Copa. I després, que no molta gent, no s'agrada el bàsquet, però sí que no agrada la cultura. Associar la cultura a l'esport és important i la ciutat hauria de gaudir, no solament de la Copa, d'activitats esportives, sinó també d'activitats culturals. Si volen il·lusionar, com nosaltres creiem que té que ser, il·lusionar a tota la ciutat, i parlar d'una ciutat gran és una ciutat aquesta que s'il·lusiona i tal, però s'il·lusiona quan veu que la seva administració, que el seu govern, posa el dia no solament per a la Copa, sinó per a tot allò que vindrà després de la Copa. Aquest pla que heu presentat és una proposta, una mà estesa al govern, és una proposta tancada, és una... Què és exactament? Què preteneu amb aquest... Què pretén Guanyem amb aquest pla, amb la presentació d'aquest pla? La presentació d'aquest pla, dir la nostra, si nosaltres estiguessin a govern, cosa que no estem, qual seria la nostra proposta dintre del govern per a promoure la ciutat, per aprofitar l'ocasió de la Copa, per conèixer la diversitat de la nostra ciutat en positiu, o sigui que aquesta diversitat esportiva, cultural que tenia la nostra ciutat, per a nosaltres és un valor positiu, per a altres és un valor negatiu i lo posen com a element d'enfrontament entre els veïns i veïnes de la nostra ciutat, però per a nosaltres és positiu i aquesta imatge de cada fora és bo donar-la de la ciutat, perquè després la Copa la gent que ve pensant que hòstia, tinc que tornar a Badalona. És una ciutat no solament en el terreny esportiu, sinó cultural, que val la pena conèixer amb tranquil·litat i que al proper vacances vindré, no? I en aquesta situació la que plantegin, les nostres propostes aniran en aquest sentit, en que aquest retorn no solament ha de ser per a 4 dies, sinó el retorn ha de ser per a resta de l'any. Ahir vam parlar amb l'alcalde de Badalona, amb Rubén Guijarro, del tema dels pisos de Calarnús. Recordem que són aquella part de Calarnús, té una sèrie, té unes parcel·les just a la frontera, que són propietat privada, que està després d'un PGM, d'un pla de modificació urbanístic, doncs, que permet aquesta edificació. És un tràmit que ara mateix està a punt de ser acabat i que, per tant, podrien començar les obres. En el moment que s'arriba a aquest punt, entitats veïnals i ecologistes posen el crit al cel i diuen compte que aquí s'està a punt de trencar tota una unitat com és el parc de Calarnús. Des de l'Ajuntament se'ns deia que es poden estudiar reclamacions, però que el tema d'expropiacions i permutes que no està molt sobre la taula. Com ho veieu des de Guanyem? Això també recordem que quan el tema del turó de l'Enric passava el mateix. O sigui, sembla que era immovible el poder canviar. Se parlava dels drets que tenia Mercadona. El moviment popular, el moviment ecologista va demostrar que sí que era possible i va aconseguir aturar aquest projecte. O sigui, aquesta ciutat i la gent de molts d'aquest barri, el senyor Guijarro, que és de Llefià, tenia que tindre una miqueta de memòria històrica, perquè a Llefià els parcs que tenim, les escoles que tenim, és fruit d'una lluita veïnal. Aquest espai era per construir habitatge i el moviment popular, el moviment veïnal, va aturar-lo i va aconseguir
que poguessin ara ser el Gran Zoo, el Parc de les Piràmides o el Parc de Salvador Allende, com uns exemples de parc que tenim, que eren blocs de pisos, o mateixa plaça Trafalgar també, o col·legis com l'Antonio Botell o Rafael Casanova, eren espais per habitatge i el moviment popular va aturar. A Natura i Rima va passar el mateix. La correlació de força en aquell moment va permetre el poder aturar aquell projecte i ara gent que estava en contra d'aturar aquest projecte diu que és una bestiesa no haver deixat que Mercadona vingués a acabar amb aquell pulmó que pot representar el turó de l'Enric. Que ara no és el mateix, o no tothom està d'acord que necessiten pulmons verds a la nostra ciutat. Però si tothom està d'acord, les condicions econòmiques de l'Ajuntament ara són molt diferents als 18 i se pot permetre poder adquirir aquesta propietat i se pot permetre portar a fer una permuta als propietaris. Si ho porten al ple, nosaltres ho aprovarem immediatament. El que nosaltres no aprovarem i no podem permetre és perdre aquest espai com a pulmó verd per a la nostra ciutat. O sigui, hi hauria una opció. Creieu des de Guanyem que hi ha una opció? Sempre hi ha una opció. Nosaltres, ja posava l'exemple del meu barri, que la lluita popular ha creat opcions, que és l'impedir que a vegades es facin aquestes accions que van en contra del bé comú. Però que tot això va en funció de la força que tenim a nivell de carrer, a nivell popular, a nivell de moviment ecologista i tal. Nosaltres estem amb aquest moviment, recolzant-lo i apostem perquè això pugui portar a terme, aturar aquest projecte i guanyar aquest espai per a la ciutat. Toni Flores, regidor de Guanyem, Badalona en Comú, moltes gràcies per ser aquí una vegada més. Que vagi molt bé. Igualment, a vosaltres. Fem una petita pausa i tornem de seguida. Fins ara mateix.